Li podem fer aquest petit repte? Va, fes-li el petit repte. Va, va petit ràpid, repte. Ràpid. En tinc dos per triar. Un és molt senzill, invasió terrícola. Hi ha una nota molt aguda. Si te la poso, la pots fer, ara? Has afinat? He de fer un glob abans. Poció màgica, mira, poció màgica, l'hem preparat per l'Arnau Tordera, és màgica, no es pot desvelar la fórmula. Exacte. Això, o cantar aquesta partitura que vas fer un dia, que és la partitura del Gordo de Navidad. Res, això no és res, anem a fer el crit. Sí? Va, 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 repte, repte, repte. La poso, poso el trosset i llavors tu la cantes pel damunt, aquí fem, bueno, sí, o com vulguis, si vols dir, perquè poso més o menys el segon 37, ve com el minut i 8. Som-hi, som-hi, som-hi. Invasió terrícola, obeses, Arnau Tordera, avui aquí, a Icat Kids, i Cat, la ràdio inquieta. Tot l'univers està en perill, des del marcià fins al conill, i és que els humans han declarat la guerra. S'acaba la pau estel·lar, ja ho anunciava el vent solar, es fa una crida arreu de les galàxies. Veniu de qualsevol racó, des de Plutó fins a Orió, avui l'espai us necessita. És l'amenaça més letal, el gran desastre sideral, som una plaga terminal. Destruirem la humanitat per sempre més. Bravo, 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 bravo. Bueno, bé, sense escalfar, eh? O sigui, sí. Ei, molt bé, no? O sigui, el moment aquest que... O sigui, el moment aquest que et decideixes anar i... Oh, i vas allà fort, no? Bé, és aquest passat de les grenyes que hem vist abans, una mica el món del heavy, del rock, que ens porta aquesta energia, no? Sí, sí, sí.